I en el marc del pla Cuidem Tortosa, el govern de la ciutat ha iniciat la reparació del sostre i la coberta de la llotja del Parc Municipal, un espai que també es coneix popularment amb el nom de la Casa dels Gegants. Una acció que, segons han explicat des del consistori, s'ha hagut de fer d'urgència, ja que hi havia goteres i en episodis de pluja es podia danyar el seguici popular de Tortosa. L'alcalde, Jordi Jordan, ha explicat que s'està actuant a través d'un contracte menor i que aquestes obres de manteniment tenen un cost de 5.100 euros. Jordan, a més, ha afegit que, de manera progressiva, s'anirà actuant en altres edificis que pateixen el mateix problema, com és el cas de l'Auditori Felip Pedrell, la Biblioteca Marcel·lí Domingo o l'Espai Joan Moreira. Un edifici que ens hem trobat en mal estat i que evidentment posava en perill i estava malmetent el que era el seguici de la nostra ciutat. Hi ha una reparació del sostre, de totes les teulades, perquè el principal problema que hi ha és que hi ha goteres i que per tant l'aigua està entrant dins del que és la llotja i evidentment això fa que se posi en perill, no?, el seguici popular o festiu de la ciutat. També tenim previst actuar en altres accions, concretament en reposar 1.000 arbustives a tot el que és el conjunt del Parc Teodor González i, per tant, també anar a poc recuperant aquest espai com un element verd de la ciutat. I també una altra actuació que iniciarem en breu serà el que és la remodelació dels lavabos públics que hi ha aquí al Parc Teodor González, per tant, actualitzant-los, posant-los al dia.